Doncs a l'aula de cuina, aquí a Cuina Malinot, el que fem és, si l'objectiu principal és mostrar les possibilitats que ens dona el producte de primera que s'hi ven al mercat de Linot, no? Que els paristes ens estan oferint. Doncs què hi fem per mostrar això? El que fem és cuinar. Fem 3 o 4 receptes per taller, tallers molt diversos, on apliquem les tècniques diferents per aprofitar la qualitat del producte que tenim.